Amb ses darreres pluges, ses aigües fecals han tornat a inundar ses finques agrícoles de ses Salines, aigua contaminada que també ha arribat en els estanys de sa Sal Rossa. L'Ajuntament de Sant Josep i el Govern Balear es reuniran aquesta setmana d'urgència per coordinar-se i abordar aquest problema que ja ha arribat en els tribunals. Els ecologistes estan escandalitzats. En total hi hauria 475.000 metres quadrats afectats. És inadmissible que en un parc natural que es produeixen aquest tipus d'incidència. I el parc natural està gestionat, és competència del govern balear. Sigui el que passa, tenen responsabilitats. La pluja ha tornat a evidenciar el problema que té Eivissa amb el sistema de clavegram i més concretament amb la no separació de pluvials i fecals. Aquestes són imatges de Punta Pinet, clavegueres completament rebentades per la quantitat d'aigua. La tempesta de dissabte també va tenir conseqüències a alta mar. Un vaixell es va enfonsar completament. Hi havia 9 persones a bord que varen poder ser rescatades a temps. Hola, bona nit. De seguida veurem més efectes de la pluja. Es parlarem també d'infraestructures educatives. En la seva visita d'avui a Eivissa, el conseller balear d'Educació, en Martí Marc, ha atacat l'alcalde de Santa Eulari. L'acusa de retard de la construcció del nou col·legi de Santa Eulari i de l'ampliació de Sant Carlos. El conseller creu que el PP està posant pals a les rodes per frenar la construcció de nous centres amb interessos purament electorals. És un treballador de l'aeroport d'Eivissa, a plena llum del dia i a la vista de tothom, de tot el passatge, s'home fica sa mà una maleta, sostreu un altaveu i se'l fica a sa butxaca. Un viatger ho va gravar tot amb el seu telèfon mòbil i va alertar sa tripulació. Sa Guàrdia Civil ja té ses imatges i el treballador està sent investigat. I en els temps dels esports els parlarem també de resultats del cap de setmana. En segona B, la UD Eivissa ha perdut a casa davant del Badajoz en un debut molt regular del gran fitxatge de l'equip, en Marco Borriello. En tercera divisió, la Penya i el CD Eivissa van empatar a un. Els de Santa Eulari segueixen primers, però trenquen la ratxa de victòries. El Formentera, per la seva banda, va fer un gran paper i va guanyar per 1-2 el Mallorca B. Aquesta setmana hi haurà una reunió urgent entre tècnics d'Abacua i l'Ajuntament de Sant Josep, segons han informat des de les institucions, encara que no han concretat la data. Mentrestant, però, les aigües fecals continuen inundant els camps fins i tot avui mateix. Diversos grups ecologistes denuncien aquesta situació i reclamen solucions. Aquest matí ha tornat a passar. Amb les pluges, els invernals han tornat a vessar aigües brutes en el parc natural de les Salines. El problema, com dic, ja ben antic. Llavors és molt simptomàtic i molt preocupant que fins ara no s'hagi pres cap mesura seriosa, perquè el problema sí que ho és seriós i a més afecta en el parc natural de les Salines, que el fa especialment sensible. Ajuntament i govern continuen sense assumir responsabilitats. La Conselleria de Medi Ambient no ha volgut fer declaracions avui, mentre que l'Ajuntament insisteix en que el problema no és competència seva, sinó que no tenen constància de que hi hagi cap família afectada i que col·laboraran tot el possible per solucionar-ho. De fet, han demanat reunir-se aquesta setmana amb tècnics d'Abacua, tot i que encara no hi ha data prevista per a aquesta reunió. Bueno, això és un problema tècnic, que ens ho han de dir tècnics. Això ajuntaran i ja et dic, aquesta setmana està prevista una reunió d'urgència per dir quines mesures s'han de fer per arreglar això. Mesures que no són tan complicades, segons veuen des d'Amics de la Terra. Ara hem de repassar totes les diferents canalitzacions que existeixen, revisar-les i posar un remei. És que no pot ser tan complicat. I que no eximeixen de responsabilitat en cap cas en el govern. És inadmissible que en un parc natural que es produeixen aquest tipus d'incidència. I el parc natural està gestionat, és competència del govern balear. Sigui el que passa, tenen responsabilitats. Les solucions també passarien per crear bancs de tempesta, com els que s'està fent en el port de Vila, que puguin recollir l'aigua que no arriba a la depuradora. Ninguna de les depuradores d'Eivissa està dissenyada amb un banc de tempesta i, per tant, totes les depuradores d'Eivissa, quan plou, tiren aigua sense depurar correctament. Però també, diu Palerma, ciutadans tenen part de la responsabilitat per tirar tovalloletes que fan que les canonades s'embossin més ràpidament i amb menys pluges. Mentre les solucions arriben, els vessaments continuen inundant els camps del Parc Natural de Ses Salines cada vegada que plou, contaminant terra i aqüífers.
475.000 metres quadrats del parc estarien afectats, segons recull un estudi realitzat pel biòleg Planas Marí, en el que detalla que la contaminació ha arribat també als estanys de Sassal Rosa, 170.000 metres quadrats en què habiten espècies protegides d'aus aquàtiques. Sassal Rosa té un interès extra perquè té una quantitat de sals molt inferior a la resta dels estanys i els ocells que no troben espai a salines sí ho troben a Sassal Rosa, no? Té un plus a la biodiversitat del parc. En el seu informe, Maria assegura que l'aqüífer del Prat d'en Fita també pateix una contaminació fecal crònica, sent un recurs natural imprescindible per l'ús agrícola i domèstic a les finques de la zona. La causa no només la relaciona amb els vessaments de fecals en episodis de pluja, també per fuites permanents al col·lector de Sant Jordi, construït fa més de 20 anys amb fibrociment. Recordem que la propietat ha denunciat per un delicte contra el medi ambient i que serà el jutge qui determini si hi ha delicte i qui és el responsable. De vessaments n'hi ha hagut uns quants aquest cap de setmana degut a la pluja. Una volta més ha quedat clar que el clavegueram de Silla no està preparat per les precipitacions i que mentre no es separin els pluvials dels fecals, la cosa seguirà fent pudor. La rica caca, la rica caca, ahí sale toda. No és cap exageració. El que surt d'aquesta claveguera és aigua bruta, fecals barrejats amb aigua de pluja. Són imatges de Punta Pinet, però l'estampa s'ha repetit a moltes altres bandes de l'illa. Les pluges de dissabte van truncar les vacances d'alguns turistes que arribaven pensant en estirar la tovallola al sol. Els que van arribar a Cala Gracioneta es van trobar amb això. Mirin com baixava l'aigua per aquest torrent que travessa el quiosquet que hi ha a peu de platja. A Cala Badella l'aigua es va menjar bona part de l'arenal. Sempre hi ha qui mira el costat positiu de les coses, però la realitat és que el temporal va provocar situacions complicades, especialment a la mà. A 4 milles al sud-est d'Esvedrà es va enfonsar una embarcació. Viatjava amb 3 tripulants i 6 passatgers que van resultar il·lesos gràcies a la barca Roxanne, que els va rescatar i els va portar a terra. A Porroig els esperaven amb mantes. Ells estan bé, la barca continua sota l'aigua. Cap de setmana complicat per altres motius. A Eivissa, dissabte, en qüestió d'hores, va haver-hi 4 precipitats, 2 britànics a Sant Antoni, un eivissenc a Sant Joan i un paraguaià a Vila. Un dels britànics va demanar assalt a voluntaris mateix dissabte. La resta continuen ingressats a l'hospital amb ferides de diversa consideració. Tres dels 4 homes que es van precipitar dissabte en diferents punts d'Eivissa continuen ingressats amb ferides de diversa consideració. El quart, un jove britànic de 19 anys, va demanar l'alta voluntària la mateixa tarda de dissabte, malgrat presentar traumatismes i fractures. Aquest turista s'hauria llançat des d'un segon pis d'un bloc d'apartaments a Sant Antoni, segons ha explicat ell mateix perquè es sentia perseguit. L'altre britànic, de 31 anys, que també va caure a Sant Antoni, continua ingressat i estable després d'haver caigut d'un quart pis i haver-se travessat la cama amb el pal d'un parasol. La caiguda es va produir en un context de consum de drogues a l'edifici Fragata, al Passeig del Mar. El jove paraguaià de 21 anys que va saltar per sa penya continua ingressat a Camp Mises i està estable dins la gravetat. L'home hauria saltat pel penya-segat per fugir d'un possible atracament a l'alçada de la Casa Bruner, segons han indicat fonts de l'àrea de salut. Per la seva banda, l'home de 78 anys que va caure d'una alçada de 3 metres a Sant Joan quan feia tasques de neteja al seu terrat, continua ingressat a la clínica Nuestra Senyora del Rosario, amb un traumatisme cranioencefàlic greu. I els bombers van haver d'actuar ahir a la nit en un incendi originat en una furgoneta que estava aparcada en el polígon d'Esgorc i que, segons pareix, estava sent utilitzada com a habitatge. Eren les 11:20 de la nit quan els bombers van rebre l'alerta. Quan van arribar a la zona, el propietari no hi era, així que després d'extingir les flames van obrir el vehicle i van comprovar que a l'interior hi havia 2 bombones de gas butà, un càmping gas, mobles i roba. El conseller balear d'Educació, Martí Marc, ha acusat l'Ajuntament de Sant Eulari de falta de col·laboració amb el govern balear i és que encara no hi ha cap solar per poder fer una nova escola i el conseller sospita que aquest retard per part de l'Ajuntament no és normal. El conseller balear d'Educació i Universitat, en Martí Marc, ha visitat avui a Eivissa i més concretament l'Institut Sa Blancadona. Allà ha destacat la normalitat en l'inici del curs a les Pitiuses, però també ha aprofitat per reiterar que es treballa intensament per avançar en la millora de les infraestructures educatives.
En aquest sentit, el conseller ha acusat l'Ajuntament de Santa Eulària, en mans dels populars, de posar pals a les rodes als projectes per fer nous centres per part del govern progressista. Creu el conseller que hi ha falta de col·laboració institucional per part del consistori. Vull posar de manifest que l'Ajuntament de Santa Eulària ni fins ara ens ha donat una altra solar de Sant Carles, ara, un mes de juny, i per altra banda tampoc tenim un solar definitiu de per fer un altre CI per Santa Eulària. Nosaltres ho dic moltes vegades, per fer uns centres no podem construir a l'aire, no podem fer dir l'aire del cel, ho hem de fer amb un sol as, i no podem construir si no hi ha aquesta col·laboració. No tot l'entenguda clarament de l'Ajuntament Consell de Formentera, l'entenguda de l'Ajuntament de Sant Josep i l'Ajuntament de Santa Eulària, jo lament que no hi ha hagut la col·laboració que formalment se diu de paraula, però que de fet encara no han tingut aquesta col·laboració. Sobre la nova escola de Ses Planes a Sant Josep, en Marc ha dit que l'Ajuntament ja té el projecte definitiu i a finals d'any es podrà començar a construir. En relació a Formentera, el conseller ha avançat que està a punt de lliurar-se el projecte del centre Sant Ferran, que inclou una escoleta. El conseller d'Educació ha acabat la seva visita a Eivissa a la seu de la UIB, on s'ha inaugurat el nou curs universitari. I el projecte d'ordenació de l'abadia de Portmany es licitarà abans que acabi l'any. Els alcaldes de Sant Josep i Sant Antoni, Agustinet i en Pep Torcires, s'han mantingut una reunió amb tècnics dels dos ajuntaments on s'ha definit el calendari d'actuacions i l'aprovació dels convenis entre les diferents administracions implicades. L'objectiu és poder iniciar les obres a la segona meitat de l'any que ve. Aquest projecte preveu una inversió de 20 milions d'euros per modificar tot el litoral. La proposta planteja fer un passeig i un carril bici a tota la costa que envolta la badia, des de Cala Gració fins a Port d'Estorrent, i la renovació de les infraestructures de sanejament, entre moltes altres coses. El vídeo que veuen s'ha fet viral. Les imatges parlen per elles mateixes. Un treballador de l'aeroport d'Eivissa aprofita el moment de carregar una maleta a un avió de Ryanair que sortia d'Eivissa amb destinació a Madrid per obrir-la i robar-ne uns altaveus que es fica a la butxaca dels calçons. Un passatger ho va gravar tot des de l'avió i va avisar la tripulació. El capità del vol va reclamar la presència de la Guàrdia Civil i el treballador, que duia pocs dies treballant a l'aeroport, està sent investigat per un delicte lleu de furt. Un altre robatori, també aquest cap de setmana, a les instal·lacions que el Club Nàutic de Vila té a la platja de Talamanca. No només han robat material sinó que hi havia dins, sinó que han destrossat la caseta. Si ja un robatori per si mateix és greu, o és més si tenim en compte que allà es desa tot el material del programa, un mar de possibilitats que permet a les persones discapacitades gaudir de la platja i de la mà. Els lladres s'han emportat ràdios, una càmera i material divers de busseig. El club ha denunciat els fets a la Guàrdia Civil, però de moment cap agent s'ha personat a les instal·lacions. I també el pròxim dijous, dia 20, es celebrarà el tradicional Dia del Turista. Aquest matí, el Consell d'Eivissa s'ha presentat el programa d'actes. El principal es farà en homenatge als turistes que fa més de 25 anys que visiten l'illa, però a més, hi ha també previstes jornades de portes obertes en els museus, exposicions, tallers i tastos de productes típics. El president del Consell ha destacat les bones xifres que acumula el turisme enguany. A més, també ha agraït la feina de la promoció esportiva, gastronòmica i cultural que estan fent conjuntament els ajuntaments, el Consell i el sector turístic, que han contribuït a allargar la temporada. El turisme és una qüestió d'estat a la nostra illa i penso que és important que anem tots a una per assegurar que durant molts anys puguem celebrar aquest dia del turista. Jo m'ho he sentit dir moltes vegades que no podem anar a cops de rècord. L'objectiu no era superar els rècords que havíem tingut en juliol i agost, per exemple, fa dos anys. L'objectiu era distribuir millor l'activitat turística durant tots els mesos. I les xifres ens diuen que anem pel bon camí. Més coses. Multitud de persones han passat aquest cap de setmana per la Fira de la Cervesa per tastar un o més d'un dels 200 tipus de cervesa que es podien triar. La Fira complia 11 edicions, però era la primera volta que es veia afectada per la nova ordenança de consum d'alcohol de Vila, que separa les famílies que tenen boixos de la resta de la gent. Més de 200 tipus de cervesa per les més de 10.000 persones que han passat aquest cap de setmana per la fira. Són els números d'un esdeveniment que va començar tímidament fa 11 anys i que no ha deixat de superar-se. La verdad que llevamos una trayectoria de crecimiento, poquito a poco.
Com havia passat en altres edicions, a la fira hi van assistir famílies amb boixos. Me gusta mucho, está muy divertido. Nos portamos bien y vemos al cachirulo. Però per primera volta, ells no van poder accedir a la zona on es venia la cervesa. Ha estat el primer esdeveniment afectat per la nova ordenança de consum d'alcohol de Vila i la decisió del consistori no ha estat exempta de polèmica. A los padres les ha costado entender esta normativa. Y a nosotros, pues, claro, no nos queda más remedio que aplicarla. Alguns pares i mares ho van entendre perfectament. La verdad que está muy bien, la verdad que cada año mejoran un montón. Però d'altres van qüestionar i molt el canvi. Els boixos no podien estar a la carpa on es venia la cervesa, però els adults, en canvi, sí podien beure alcohol a l'espai reservat pels menors. I per aquest divendres els proposam una festa solidària en el Hard Rock, que celebrarà la tercera edició de The Children's of the 80s a favor de Food for Eivissa, una entitat sense ànim de lucre que pretén recaptar menjar per les famílies pitiuses amb dificultats. Per participar-hi només s'haurà de portar un mínim de 2 quilos d'aliments en conserva. La festa començarà a les 7 de la tarda i comptarà amb la participació de la banda d'Eurodance Corona, així com de diversos DJs. Per incentivar la participació hi haurà premi per al més solidari que guanyarà una estada de 2 nits en el Hard Rock Hotel. El último año, el año pasado, conseguimos recaudar 2.700 kilos de comida y 5.500 euros en donativos y bueno, la idea es un poco ir creciendo en este evento. L'Institut d'Estudis Eivissencs es sumen els homenatges que es celebren en commemoració de 150 anys del naixement del filòleg i del centenari de la gramàtica catalana, Pompeu Fabra, la primera normativa de queixa llengua. Per als amants de la literatura i la filologia catalana s'han organitzat unes conferències els pròxims dijous 20 i 27 de setembre a les 8:30 de la tarda a la seva seu, que dirigiran el lingüista Gabriel Bibiloni i el filòleg Jordi Mir. Ibiza patrocina els esports. No ha pogut ser. La UD Eivissa no ha aconseguit la tan desitjada victòria a casa contra el Badajoz, malgrat la insistència de l'equip i els ànims de l'afició, que esperava un millor partit amb el debut tan esperat d'en Marco Borriello. La UD queda en 15a posició amb 4 punts. Mal gust de boca que amb misses. La UD ha encaixat aquest cap de setmana la seva segona derrota a casa contra el Badajoz, que va anotar el gol de la victòria al minut 58. La UD va sortir amb energia al camp i va fer un bon inici de partit, creant algunes situacions de risc que no es van materialitzar en gol. Pero nos ha faltado, como te he dicho antes, un poquito más de calidad y claridad a la hora de sacar centros, porque hemos metido mucho balón al área, pero tampoco hemos tenido situaciones de remate clara. El seu jugador estrella, Marco Borriello, també ho va intentar, però amb els seus 37 anys i després de 9 mesos sense jugar, se li va fer difícil aguantar tot el partit. El primer tiempo tenemos pierna buena, el segundo ho intentat a ir avanti per prendre condició. I amb això comptaven els rivals, que van aguantar l'empenta de l'UD a la primera part. Bueno, la primera part han salido muy fuertes. Sabemos que tenemos que intentar aguantar 20 minutos o 25 del empuje del Ibiza, que con la gente como Borriello, que esa línea de presión de la primera ya le iba a existir. El gol anotat al minut 58 per Ferrón va deixar tocats els locals fins al minut 79. L'expulsió de José Ángel per 2 grogues donava a la UD l'avantatge de jugar en majoria. Però 10 minuts del final del partit, l'UD no va ser capaç de marcar i va veure com l'equip visitant s'enduïa els 3 punts. Sabíamos que no iba a ser fácil y tenemos que seguir, ya te digo, con la misma humildad y con el mismo trabajo de siempre para poder conseguir los resultados lo antes posible. Amb aquest resultat, l'UD es queda en 15a posició amb 4 punts i es comença ara a preparar pel proper partit que jugarà diumenge a domicili contra el Múrcia.
I a la tercera divisió, la penya segueix líder de la classificació, malgrat haver trencat la seva ratxa de victòries i sumar només un puntet. De seu empat a un gol amb el CD Eivissa, el Formentera va guanyar a domicili el Mallorca B per 2-1 i puja a la vuitena posició de la general, just darrere del CD Eivissa. Repartiment de punts al derbi celebrat aquest cap de setmana a l'estadi de Santa Eulària. La penya ha empatat en el CD Eivissa un gol en un partit que es va viure amb molta tensió. Y normal que haya esa tensión, ¿no? Estamos 3 puntos y en un equipo como tú sabes, ¿no? Cuando ya te pones 0-1, pues y 1-1, ellos ven que puede y nosotros podemos defendernos como ha podido, ¿no? Els visitants es van avançar al marcador al minut 42 amb un gol d'Ortiz, un tant que va fer replantejar la situació al descans a l'equip local i va sortir al camp amb forces renovades. Només començar la segona part, els locals varen marcar el gol de l'empat. La tensió va anar en augment, però cap dels dos equips es va poder fer amb la victòria. Lástima que hoy no hemos estado nada acertados en estrategias, a la hora de ejecutar estrategias, y lo único que nos queda es seguir trabajando y mejorando para que el equipo vaya creciendo. La penya, líder en la classificació, ha rebut el primer gol de la temporada a casa i en l'empat perd els dos primers punts de la Lliga. Al Sant Rafel li tocava descansar i el Formentera va guanyar a domicili al Mallorca B per 1-2, segona victòria des d'Ivan Gómez en el que portem de Lliga. I que això són els resultats d'aquest cap de setmana en el grup 11 de la tercera divisió. Solla 1, Binissalem 1, Llocetense 3, Son Cladera 2, Santa Catalina Atlètic 4, Esportles 3, Manacor 2, Poblense 2, Santa Eulari 1, CD Eivissa 1, Ferriolense 2, Morense 1, Mallorca B 1, Formentera 2, Alcúdia 3, Felanitx 2, Santanyí 1, Mercadal 1 i Platges de Calvià 1, Constància 0. Ha descansat el Sant Rafel. D'aquesta manera, la classificació està encapçalada per la penya de Santa Eulària amb 13 punts, els mateixos que té el Santa Catalina Atlètic i el Platges de Calvià, segon i el tercer, respectivament. Més avall trobam el CD Eivissa en setena posició i 8 punts, els mateixos que té el Formentera, que és vuitè. Molt més avall trobam el Sant Rafel en 18a posició i només un punt. Per demà tindrem intervals nuvolosos i pluges ocasionals que podrien ser localment fortes i acompanyades de tempestes. Les temperatures seguiran igual i el vent serà fluix del nord, a la mà força 3 o 4 i marejó. I passat demà seguirem amb els intervals nuvolosos i pluges que també podrien ser fortes. Les temperatures seguiran igual i el vent serà fluix del nord i a la mà força 3 o 4 i marejó. Res més, avui els deixem amb òpera en el Teatre Espanya de Santa Eulària parlant d'un viatge musical, una proposta per descobrir aquest gènere en els més jovens, que ha tingut una molt bona acollida. Els beneficis han estat tots per mans unides. Ja saben que poden seguir informats a través de periòdico d'Ibiza.es. Que passin una molt bona nit i fins demà.